El Futbol Club Barcelona, el Barça, hem guanyat durant dècades, afortunadament també seguim guanyant, gràcies a l'esforç, gràcies al coneixement, gràcies al talent dels nostres jugadors, jugadores, dels nostres tècnics, dels nostres treballadors i treballadores del club i també, per suposat, els nostres socis, sòcies, aficionats i aficionades. El Futbol Club Barcelona no ha realitzat mai cap actuació que tingués com a finalitat o com a intenció l'alterar la competició a fi d'obtenir un avantatge esportiu a favor. A banda del que és l'assessorament tècnic esportiu i arbitral que s'estava fent, una altra cosa seria això, que unes persones físiques o una entitat privada hagués aprofitat aquesta situació per tenir una conducta de treure un profit. Per això el Barça aleshores seria víctima i en cap cas seria responsable de cap delicte. Nosaltres tenim la intenció de col·laborar i d'ajudar al màxim al tribunal, a la justícia, per tal d'esclarir aquests fets. És obvi perquè tenim l'interès que el Barça, com així serà, se li eximeixi de tota responsabilitat penal, estic convençut. En aquest cas i a nivell mediàtic, el Barça no ha tingut fins ara. El Barça ha estat sotmès a una condemna sense judici, amb un linxament públic mediàtic sense judici. Ens han condemnat abans de jutjar-nos. I això, com a president del Futbol Club Barcelona, exigeixo la màxima responsabilitat als representants de les institucions que regulen el futbol espanyol, el futbol europeu i el futbol mundial. I també a certs mitjans de comunicació, per no dir a tots, us exigeixo i us demano la màxima responsabilitat. I aquí vull assenyalar el president de la Lliga de Futbol Professional. Ha tingut una actuació irresponsable, l'està tenint, irresponsable, poc prudent i d'una manca de professionalitat evident. Departament legal, els nostres serveis jurídics, ja sabeu que han interposat les accions judicials corresponents contra les persones o entitats que estan atacant a la honorabilitat del Futbol Club Barcelona. Continuarem exercitant aquestes accions judicials en defensa de l'honorabilitat del club i també, home, ens reservem les accions que corresponen a aquestes, que per culpa d'aquestes actuacions irresponsables i temeràries, causa un dany a l'entitat, no? I ens reservem sobretot el que és la reclamació dels danys i perjudicis, una reclamació per indemnització dels danys i perjudicis causats, uns danys i perjudicis que poden ser quantificats econòmicament, afortunadament. I, per tant, aquesta reclamació pot ser per unes quantitats astronòmiques. És l'atac més ferotge que està patint l'entitat en el decurs de la seva història. I per això el que demano a tots els barcelonistes que ens mantinguem units. Ens mantinguem units en la defensa de l'escut, en la defensa de les nostres essències fundacionals i també en la defensa del nostre model de propietat, un club propietat de tots els seus socis i sòcies. Falses. Y esto también lo sabe UEFA. Estamos en contacto con UEFA, se lo hemos explicado y vemos pues que la capacidad de diálogo que tenemos con UEFA existe todavía, más allá de que tengamos algunas discrepancias por otros temas. Hombre, institucionalmente están tocadas. Nosotros siempre hemos mantenido una relación de concordia institucional con todos los clubes, incluido pues, el Real Madrid, que lo consideramos un rival y un adversario. Pienso que los enfrentamientos Barça-Madrid, Madrid-Barça son el mejor espectáculo que puede darse en el mundo y por eso pues hay una relación de máxima rivalidad
Y a la vez había, o hay también, y por mí continúa existiendo, una relación de concordia institucional, pero que hay una acusación particular. Y esto, pues, se ha hablado.